Aquell dia, la Teresa, davant dels ulls divertits de Monsieur Lefebvre i de la seva filleta, que encara no entenia ben bé què passava, no havia parat de riure, de plorar, d'anar amunt i avall nerviosa i de llegir un cop i un altre la carta on ell li explicava també que ara vivia al DF i li demanava que es reunís amb ell allà, tan aviat com pogués. Aquell tan aviat s'havia acabat traduint en gairebé 2 inacabables anys de gestions absurdes, pegues incomprensibles, burocràcia desesperant, i en algun moment la Teresa fins i tot havia acabat sospitant-ho de la mà negra dels seus antics camarades comunistes. Però finalment eren allà. De sobte, la veu del conductor amb aquella cantarella que a ella li fa tanta gràcia la retorna al present, quan anuncia plena d'optimisme que estan a punt d'arribar a Distrito Federal, estació final. Nota com disminueix la marxa i desperta la Maria Rosa. La nena obre els ulls, enormes i negres, i pregunta amb la veu encara mandrosa: «Que hem arribat ja?» La Teresa contesta que estan a punt i li pentina la cabellera escabellada per la llarga siesta, perquè son pare la pugui veure ben bonica quan la conegui. La nena s'incorpora i es deixa fer, però així i tot la mare nota que està gairebé tan nerviosa com ella mateixa. Durant tots aquells anys perduts, la seva confiança en el Miquel i en el llaç que els uneix s'ha mantingut sòlida, com el pilar que sosté una estructura sense escletxes. Però des de fa uns quants quilòmetres l'ombra d'un dubte ha començat a enterbolir-li l'ànim. Ha passat tant de temps, tantes coses? Encara seran els mateixos? O el temps i la desgràcia hauran estat més forts al capdavall? Pot sobreviure l'amor a tot el que han hagut de passar? L'autobús ja fa una estona que ha canviat la carretera i la natura per les voreres i les illes de cases. Fa un darrer gir per introduir-se en una enorme esplanada plena de marquesines, coronades cadascuna amb un número. A pas de tortuga, el vehicle roda per aquell espai torturat pel sol fins a anar-se a parar al costat del porxo coronat amb un número 83. México, Distrito Federal. Fin de trayecto, anuncia el xofer mentre atura el bus, fa girar la clau del contacte per silenciar el motor i aixeca sorollosament el fre de mà. La Teresa agafa ben fort la maneta de la Maria Rosa per retenir-la al seient mentre baixa la resta dels passatgers. No vol tenir ningú a prop quan es retrobi amb el Miquel. Finalment, quan l'últim viatger ha abandonat el vehicle, s'aixeca, es posa bé el vestit, que estrena avui, fa una darrera ullada a la seva filla per assegurar-se que està preciosa i comença a caminar, arrossegada per la nena. Quan baixen, el sol de la tarda les encega momentàniament. La Teresa no veu res i per un instant terrible té por que després d'aquell viatge terrible no hi hagi ningú esperant-les. Que el destí s'hagi tornat a confabular en contra seu com si ja no haguessin patit prou. I llavors el veu, dret, sota l'ombra de la marquesina, observant-la amb aquell posat sorrut tan seu, que ella va saber que no trigaria gens a desmuntar quan es va plantar a la pensió dels seus pares ja fa gairebé 25 anys. El temps no ha estat gens amable amb ell. El veu molt prim, porta les ulleres una mica tortes, té la postura una mica més encongida i moltes més arrugues a la cara i als ulls. La Teresa vol caminar, però els peus no li responen. Es queda parada al costat de l'autobús, fins i tot quan el conductor tanca les portes hidràuliques darrere seu. Ell fa un parell de passes endavant i surt a la llum del sol. Els seus ulls es troben finalment i només en un instant tota la tristesa, la derrota i l'amargura s'esvaeixen i només queden ells dos. Ell torça els llavis amb un somriure indefens, s'ajup i obre els braços a la Maria Rosa perquè vagi a abraçar-lo. La nena es deixa anar de la mà de la mare i surt corrent cap a aquell pare que coneix tan bé malgrat no haver-lo vist mai.
S'abracen, i riuen, i ploren. Ell l'aparta un moment per mirar-se-la ben mirada i li diu, amb un nus a la gola, que és gairebé tan bonica com la seva mare. I just en aquell precís instant, la Teresa sap que, a partir d'ara, tot els anirà bé.